Nosaltres, com heu vist, som una empresa de disseny de solucions de mida i bueno, tenim l'avantatge o la virtut que voltem per diferents empreses i visualitzem mancances o no mancances de possibles clients o projectes. La màquina que us presento ara és per a l'automatització, per a la neteja interior i exterior de la tripa porcina. Un client també vam anar en aquest cas en el sector porcí, amb una triperia, i vam veure que el procés del tros de tripa de porcina gruixuda es fa completament manual. Vale? Ens va sobtar una mica, dir, bueno, avui en dia al mercat hi ha molt moviment. No? Amb aquesta curiositat vam anar a visitar altres empreses que es dedicaven a la tripa i vam veure que realment tothom ho fa a mà i un interès per possibles automatitzacions d'aquest procés. I d'aquesta necessitat que veiem del mercat neix una mica aquest projecte que estem desenvolupant ja una mica en aquests moments. No? Us ensenyo una mica el procés, igual que abans, a veure si puc fer-ho més tranquil. Us ensenyo el procés i el que volem fer. No? Això és la tripa, la part de l'intestí gruixut d'un porc que arriba així. No? Aquesta tripa arriba mitjançant un transportador a la zona de treball. A la zona de treball hi ha els operaris que agafen aquesta tripa i la separen perquè quedi un conducte llarg. No? Ell va enganxar entre ella, doncs amb l'ajuda del ganivet la separen i queda un conducte llarg. Un cop han fet aquest pas de separar-la, la introdueixen dins un canó. Aquest canó, què és? Aquest canó és un tub, evidentment fordat, i que a dalt hi ha unes boquilles d'aigua amb una forma especial. L'operari l'agafa i va ficant tota la tripa a dintre, més o menys uns 4 metres que fan aquestes tripes, i un cop és a dintre, la part superior la neteja i la introdueix per dintre el tub. Amb això què fa? Que al passar per dintre es gira la tripa, per tant hem netejat, hem tret el gros per dintre i ara estem netejant la part interior. Un cop ha passat tot per dintre, una mica de desficat d'aigua, tripa neta. Vale? Què passa? Aquí l'operari fa dues feines molt diferenciades. La primera feina és desfer el que és la tripa i l'altra introduir-la a dins el canó. Nosaltres, la màquina que estem treballant i que estem projectant, farà una part d'aquest automatisme, que és el que és la introducció dins el canó. L'operari, en aquest cas, només farà la funció de desfer la tripa, l'agafarà i la introduirà al canó. Llavors, el canó aquest, la tripa la farà passar tota, la girarà, la farà sortir per darrere i a través d'unes pales i una pluja d'aigua farem la neteja. Avantatges importants que hi ha aquí, que com que traiem la meitat de la manipulació o més, bastant més de la meitat de la manipulació de l'operari, si som capaços d'aquesta màquina fer-li tres capçals, pensem en tres, quatre capçals diferents, estem multiplicant la producció en aquest punt de treball. Llavors, bueno, avantatges, en aquest cas són dues bàsicament, una és l'eficàcia en la neteja, perquè si és automàtic sempre és la mateixa, i la productivitat que es guanya. Val? Gràcies per l'atenció.